El Llerona s'ha endut aquest diumenge els 3 punts del derbi vallesà del grup 5 de tercera catalana al camp de l'Olímpic La Garriga. Victòria contundent amb un 1-4 al marcador. Els visitants s'avançaven ràpidament al marcador amb un gol al minut 9. A la segona meitat ampliaven la diferència amb dos gols més. Al 74, Gerard Mas marcava l'únic gol de l'Olímpic, que tot i tenir el partit perdut, no va llançar la tovallola en cap moment. Sabíem que seria un partit estrany perquè la Garriga portava un parell de partits una miqueta dolents, perdent, i bueno, sabíem que ells buscarien aquesta reacció contra nosaltres i bueno, nosaltres hem plantejat un partit molt seriós. He tingut la sort de marcar molt aviat i això ens ha afavorit el marcador. L'equip, evidentment, està tocat. La dinàmica dels últims 6 partits no està una mica acabant de ser la que tots desitjàvem. I clar, a més amb el Llerona, un equip rival directe una mica per ser veïns, doncs es piquen més, no?, en aquesta situació. I és que aquest resultat dona la imatge del moment que està vivint cadascun dels equips. El Llerona, que començava la temporada apostant per la permanència, és quart amb possibilitat de ser entre els primers a final de temporada, mentre que l'Olímpic es troba novè, una posició ben lluny del que aspiraven el mes de setembre. Bueno, nosaltres des del primer moment hem intentat fer un equip per consolidar, per no patir dintre la categoria, per de cara a l'any que ve buscar objectius una mica més importants. El que passa que, bueno, després de situar-nos en aquesta posició, doncs evidentment lluitarem amb la il·lusió d'estar el més amunt possible. Jo crec que avui ha de ser el punt d'inflexió que marqui on hem d'estar el reste de la temporada. En aquests moments suposo que estem una mica... acaba d'acabar el partit, ja portem un parell de setmanes analitzant una mica la situació i esperarem una mica dimarts que torna a parlar una mica amb la gent, aviam com estem, però home, en aquests moments a 13 punts dels primers classificats, una mica amb la nostra intenció d'estar a la zona alta, no sé si tercers, primers, és igual, però si amb alguna aspiració, doncs no està sortint com nosaltres esperàvem. L'Olímpic La Garriga porta 6 jornades sense guanyar i intentarà trencar la mala ratxa aquest cap de setmana al camp del Pradenc. El Llerona rep a casa el Santa Eulàlia.